Avui ens parlarà Alicia Escribano de Xina. Què tal, Alicia? Com estàs? Molt bé. Els xinesos són policrònicos. Sí? Segur. Jo també. Tu també? Sí, sí, també. Doncs mira, jo no. No és una societat massa puntual amb les coses, com els japonesos, que els tenen molt a prop. I la veritat és que, tot i ser països molt propers, sí, Japó, Xina, Índia no tenen res a veure. Són, evidentment, cultures diferents, sí, tot i que nosaltres, doncs, els veiem com si fos una única cosa, no? Sí, i que sí, va, tenen les seves particularitats. Clar. He vingut a parlar-te de les... Doncs anem a parlar de Xi'an. De Xi'an. Que, a més, tu has estat. He estat a Xi'an, era la segona vegada que anava. La primera vegada que vaig anar va ser l'any 2005. Sí. Imagina't, Xina, en aquell any, en aquella època, quan jo vaig anar al 2005, no era una societat moderna en el sentit de que la gent viatgés, vale? És a dir, com nosaltres, l'Espanya de los años 60, sí, els nostres pares, els nostres avis no anaven de vacances. Clar. Va ser a partir de l'any dels anys 90, finals del 80, que Espanya va començar a viatjar, sí, la gent, i anàvem tots a Canàries, a Mallorca, i demés. Tots els xinesos estan en aquesta època d'esplendor, podríem dir, econòmic, comencen a gastar, comencen a sortir i comencen a viatjar. Per tant, el Xi'an que jo vaig conèixer l'any 2005... El que és ara és diferent. És diferent. Ara, aglomeracions, perquè estem parlant d'un país on hi ha centenars de milions de persones, sí, i cada ciutat té 12 a 15 milions de ciutadans. Per tant, clar, tots aquests a l'estiu fent vacances. Clar. Per tant, primer consell, si algú vol anar a Xina, intenteu, informeu-vos bé de quan fan ells vacances i els seus festius al llarg de l'any. Perquè segurament, si agafem el mes d'agost, ens trobarem una Xina aglomerada a les principals destinacions. Això Xi'an. Que bonic. Acabo de venir, de passar uns dies allà aquest estiu, i vaig anar perquè aquest any Xi'an celebra una efemèride molt important per ells, que la va situar al mapa, i és que Xi'an aquest any celebra el 50è aniversari de la troballa més important per l'arqueologia al segle XX, que són els guerrers de Xi'an. Hombre. Fa 50 anys només que els van descobrir. Que fort. Als anys 70, a finals dels anys 70, uns camperols que estaven allà remenant la terra van dir, aquí estan sortint caps i estan sortint figures. Què és això? Què és això? Van començar a treure... Total, que hi ha trets de fora, n'hi ha 2.000. Aquí es calcula, aquests són els 2.000, es calcula que hi ha 6.000 més sota terra. No han arribat a treure la sorra del que és la cripta on estaria, sí, el gran emperador, perquè això és del segle primer, segon, després de Crist. Sí, per tant, estem parlant del primer gran emperador de la Xina. Totalment. Que va decidir fer aquest monument faraònic, un monument funerari, igual que el Taj Mahal. Hi ha gent, sí, que quan se muere muy bien. Hombre, claro. Em moriré i em faré... Una pitjada aquí. Un asfalt Taj Mahal. I l'altre diu, mira, el mateix exèrcit que tinc en vida, me'l faré també perquè m'acompanyi al més enllà, no? I això és els guerrers de Xi'an. Avui dia Xi'an, ja com veieu, és una ciutat moderna, cosmopolita, una ciutat acostumada al turisme, perquè molta gent, sobretot el turisme internacional, molts anem a Xina i què volem veure? La Gran Muralla. Home. I els guerreros, no? Totalment. Com veus, jo vull que us fixeu els que esteu a casa, això són fotografies fetes per mi, allà, perquè clar, és que mira, això és, hi ha com una part de la visita. I cavalls, cavalls. És una passada. De terracota. Hi ha un documental a Netflix que és meravellós. Sí, és veritat. Jo el recomanaria veure si voleu aprofundir una miqueta més en què és això, no? Totes aquestes fotografies són gravades allà, en aquest gran polígon, ja veus, on hem hagut de posar i preparar-ho. Tot això que veus al costat són persones. Imagina't. Bueno, hi ha moltíssims turistes. De fet, jo recomano comprar, segon consell, comprar el tiquet amb temps. Amb temps. I anar-hi... Aquesta fotografia, per exemple, està feta 20 minuts abans de tancar. Perquè si no, això seria impossible. Pensava que feia 20 minuts que estaves. Mira. Portes la mateixa... Home, he vingut customitzada. Home, clar. Per comprovar que sí que vaig ser-hi. És a dir, arribar amb temps. Arribar amb temps. O arribes molt d'hora o arribes, sí, quan estan a punt de tancar. Perquè si no, trobaràs milers de xinesos allà aglomerats a les baranes, clar, mirant aquí, perquè per ells també, per molts d'ells, també són els seus primers viatges. Home, no, pel món. Tant. És impressionant, és un lloc que totes aquestes figures, que a més cadascuna sembla ser que té un rostre o algun gesto diferent, sí, és un espectacle. Increïble. Però clar, Xi'an té moltes més coses, que ja no coneixem tant de manera així més internacional. No m'has fet una de les preguntes més importants. Ai, quina, aviam. Quants n'hi ha? Si parlo xinès.
Ah, és veritat. No parlo xinès. I allà no parlen anglès. I allà no parlen anglès. Llavors, com t'apanya? El 2005 anava amb un viatge organitzat. Sí. Aquesta vegada que he anat per lliure, he anat gràcies a això que tinc a la mà, que és com un telèfon mòbil. Ah, pensa que era el teu mòbil. És que t'ho vull recomanar a tu i a tothom, que... perquè hi ha molta gent que em diu, a mi m'encantaria fer aquests viatges que fas tu, sí, però jo no parlo anglès. Clar. Però el món ha canviat tant que ara amb aquest petit aparell... Parlo xino. Amb xino, clar. Amb aquest petit aparell que tradueix més de 100 idiomes i dialectes, jo dic, hola, bona tarda, vull entrar... On està l'hotel, tal? En sèrio? L'altra persona diu... Has estat a Xina així? Sí, llavors l'altra persona em responia... I m'ho traduïa al castellà. Bueno, és una meravella. Castellà, el català, l'anglès... I pots anar amb això per tot el món, clar, perquè no només tradueix converses que puguem tenir tu i jo amb un rus, per exemple, sí, no? Sí. Sinó que jo faig així una fotografia, imagina't, el menú, sí, sé que un restaurant, tot clar, està en xinès... Faig una fotografia i em surt traduït. Això és una meravella. Passada. Això és una meravella, anar amb això. I això ja sí que globalitza ja de manera absoluta el fet de viatjar. Perquè hi ha molta gent... Tranquil·lament. Tranquil·lament amb això. Això és de Basco Electronics, ho podem trobar a moltes botigues a Barcelona, a internet. Són traductors simultanis. I bueno, jo he viatjat amb això i ja no tens que anar amb el diccionari i fer cosetes. Bueno, jo sé que no podràs veure els guerrers en persona, però t'he portat un de petit. Ai, que bé! Mira. El posaré al costat de la russa. Clar, això és per la nevera. Ai, moltes gràcies. És el clàssic imant de nevera. Ai, m'encanta. Que venia a la meva maleta per tu. Ai, que mono. És un guerrerito. Gràcies. Un guerrerito de Xi'an. Ai, que mono, m'encanta. M'encanta. Perquè és la visita estrella a Xi'an. Home, i tant. El motiu principal pel que va molta gent, però anem a veure més coses. Perquè Xi'an paga la pena anar fins allà per poder veure això. Doncs sí que hi ha coses més interessants. Penseu que la Xina, avui la capital és Pequín, sí, però al principi de la seva història, i durant molts segles, la capital antiga de Xina era Xi'an. Us en recordeu? Tu has sentit a parlar, perquè has fet a l'EGB com jo, llavors sí, tenim... Era un mal estudiant, que t'aviso. Jo també. Heu sentit a parlar de la Ruta de la Seda? Ah, sí? La ruta comercial... No hi ha una pel·lícula? Home, el Marco Polo, que va ser un dels primers europeus que venia per aquí, anava per la Xina a comprar i demés. Sí. Doncs hi ha un dels extrems de la Ruta de la Seda, està a Europa, i l'altre, al final, està a Xi'an. Mm. Per tant, Xi'an era un lloc estratègic i la capital de l'antiga Xina. Això va generar doncs que fos una ciutat pròspera. Clar. I avui dia podem veure, i ara vull que poseu les imatges de la muralla, perquè hi ha una muralla que és la millor conservada de tota la Xina, és una muralla medieval, medieval xinesa. I té doncs aquestes torres, la Torre del Tambor i la Torre de la Campana, que són dues torres molt famoses, sí, que abans servien per tocar la campana quan sortia el sol, sí, i tocar el tambor quan anaven a dormir. Tancaven les portes de la ciutat. Nosaltres hem tingut els campanars. Veus? Això és una muralla medieval perfectament conservada, diuen els historiadors i els experts, que no hi ha res a la Xina d'exemple de muralla millor que això, de com eren els sistemes defensius. Ja saps que els xinesos sempre han tingut fama de conqueridors, i tant, de ser una cultura guerrera. Sí, sí. I com ho feien? Doncs això ho construïen en aquelles èpoques. Això sí, és del segle XIV, XIII. Vull dir que són gent que a nivell defensiu van desenvolupar grans construccions i això és un bon exemple. Dintre d'això queda la ciutat antiga de Xi'an i la zona turística. Seria com una muralla d'Àvila. Com una muralla d'Àvila, efectivament. Allà a Xi'an. Mira, és que és una meravella passejar per aquests jardins, veure tot això, i només que et compris qualsevol samarreteta com aquesta meva i et fas quatre fotos aquí, estàs, bueno, molt... Mira quines festes fan caminant per aquesta muralla. T'haig de dir que molts turistes el que fan és llogar una bicicleta, perquè es pot fer, sí, i bordeges, fas tot el circuit, que això et pot portar una hora i mitja, més o menys, sí, caminant per la muralla per veure aquest gran edifici. Això que veus aquí també són les dues grans torres, que tant de nit com de dia doncs són una miqueta el com si diguéssim, la plaça Catalunya, sí, de Barcelona, no? El punt per on passa tothom. Molt bé. I de la muralla ens n'anem al barri musulmà. Al barri musulmà. Per què? Perquè és un altre dels grans atractius. Quan anem, sí, a la Xina, el que volem també és comprar souvenirs. Clar. Mercadilleo. A tota la gent que ens agrada. Aquí jo tinc el meu dat. Ens agrada. I clar, sí, pensem, hòstia, la Xina, barri musulmà. Bueno, doncs la Xina, a través de la Ruta de la Seda, va venir molta gent de fora, d'altres cultures, d'altres països. I això, per exemple, que veieu, aquesta fotografia anterior que vèiem, era la mesquita que hi ha al barri musulmà de Xi'an. A la Xina, la llibertat religiosa, bueno, no està gaire
permesa. Ja. Jo no parlo de política, parlo de viatges, sí. Però sí que és veritat que el budisme tibetà, el cristianisme i l'islam, els no. xinesos, no, la República no gaire, ja. De la Xina no ho acaba de... Però bueno, respecten, que això és una part important de la història de Xi'an, i es conserva, que tot això que, esteu, això que veieu és una mesquita, que no té res a veure amb l'aspecte d'una mesquita que podem trobar a Abu Dhabi o no sé, o a Marrakeix. Doncs això que veieu també és el minarete, saps allò quan criden a l'oració? Doncs això que veus és el minarete. Ah, imagina't que tot és amb aspecte xinès, no? Amb aquesta estètica xinesa, però és una mesquita. I això són els voltants d'aquest barri musulmà on trobarem moltíssima... souvenirs, gastronomia... Street food... Això ho vaig gravar perquè volia demostrar que aquest tòpic que diem, primer, que tots els xinesos són iguals, és mentida. Clar, home, clar. Per ells també són bastant semblants. És a dir, jo he viatjat amb amigues per Àsia que som rosses i que sou germanes i no ens assemblem en res. Clar. És a dir, ells no estan massa acostumats als nostres rasgos facials i nosaltres ens passa igual. Realment. Però quan passes uns dies a Xina i els veus, com aquí en aquest vídeo, tots junts, dius, ostres, clar, home, clar. No són iguals ni molt menys. Hi ha gent grossa, hi ha gent prima. Mulleres, amb més boca, amb menys boca. Això és el primer tòpic que trenquem. I el segon tòpic que trenquem és que els xinos sempre estan treballant. Sempre Mira, estan treballant. Mentida. No, home, mentida. No. Han de passejar, també. La gent xinesa no té oci, no surt a sopar, no surt a ballar, no surt... Mira, doncs sí. Aquí es veu que sí, no? Potser els que veiem aquí, a Europa... Bueno, aquí estan treballant. Estan treballant, venen amb un objectiu molt clar de fer diners, d'esforçar-se per aconseguir... Però una sí que surten, situació. Sí, i tant, que surten. Molt car, l'estat Xina? No, t'explicaré. Hi ha una cosa molt breu, bona, molt breu. Quatre dades molt importants. Sí. Només 5 països de la Unió Europea, Xina ha facilitat que després del Covid, com que vol reincentivar el turisme, diu, volem que tornin els turistes, què fem? Sí. Va, però 5 països de la Unió Europea, els oferiem visado gratis. Això costa 150 euros entrar, amb aquest visado que pots entrar. Espanya li ha donat gratis, per tant, jo aquest any gratuïtament he entrat només amb el passaport. Això és un bon motiu per anar a Xina. És molt econòmic, pots dinar superbarato, tot el menjar és boníssim, no hi ha rollitos de primavera, no hi ha arròs tres delícia, el que hi ha és el hot pot xinès, que a Barcelona comencen a haver-hi ja restaurants, i els fideus. Que això ho trobaràs a tot arreu. Per tant, és un país supereconòmic, els hotels, inclús hotels cèntrics de cadenes internacionals, surten molt bé de preu. És qüestió de buscar un bitlletet barato, com sempre, amb temps, per volar cap a la Xina. Avui he parlat de Xi'an, un altre dia parlaré de Hong Kong o d'altres llocs que he estat. Doncs fantàstic, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Alicia, i això és, mira, una crema. Ai, també? També. Com són les dones xineses? Bueno, com tenen el rostre? Blanco, blanco, blanco. És perquè es cuiden molt. T'he portat una cremeta de mans. Moltes gràcies. De Xina. La setmana que ve vindré blanca, blanca, blanca. Saixi, saixi. Oi, saixi, m'encanta. Gràcies, Alicia. Fins la pròxima.